Canviem de tema per continuar amb les dades de la Covid, que en les darrers 24 hores torna a batre rècord en nombre de positius nous a Eivissa, amb un total de 604 i 29 a Formentera. S'incrementa també el nombre d'hospitalitzats, que són 38, 5 més a planta, i es mantenen els hospitalitzats a la unitat de cures intensives amb un total de 5. Augmenten també els formenterers que estan ingressats, un més que ahir, amb una dona de 49 anys que està ingressada a planta Can Misses. El nombre de professionals sanitaris amb vigilància activa es manté en 28, des que 23 són positius. Ara mateix hi ha 5.565 casos actius a Eivissa i 330 a Formentera.